Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Comencem la setmana més o menys que la vam deixar, horatge prou estable, calorós, temperatures elevades, més pròpies d'aquesta època de l'any perquè no seran tan altes com les que tinguérem la setmana passada. A més, esta setmana haurem d'estar atents a aquestes tronades que puguen formar-se en punts de l'interior, difícilment arribaran a la costa, però les zones més interiors de la comunitat anem a tindre una setmana més variada des del punt de vista meteorològic. En les últimes hores i a les imatges del satèl·lit meteosat podem destacar aquestes tronades que s'han format en punts de la Rioja, en viatjar després cap al País Basc, tocant la part més oriental de Navarra. A estes zones les precipitacions han descarregat amb forta intensitat. Ahí tenim aquesta línia d'inestabilitat que es cola dins de la zona anticiclònica que abraça bona part de l'occident d'Europa. I ahí tenim aquests núvols que de refiló podien fins i tot tocar esta vesprada les zones més interiors de la comunitat. Veig en aquestes imatges que hem vist en Twitter al llarg del matí a la Rioja, espectaculars. La nit ha sigut molt moguda, veiem l'impacte d'aquest llamp contra la superfície de la Terra, i així a la Comunitat Valenciana hem començat el dia amb presència d'alguns núvols baixos en les zones més pròximes a la costa, amb una miqueta tèrbol a les comarques més centrals, amb alguna boirina, temperatures sense canvis, com ara repassarem, i esta vesprada podien arribar a formar-se en zones de muntanya, de Terol, alguns nuclis de tempesta, i de refiló tocar les zones més altes interiors de la Comunitat Valenciana, amb vents fluixos de xaloc i temperatures sense canvis. Si veiem en el canal visible, apenes eixes tronades destacades en punts del nord peninsular i eixa franja de núvols que viatja des de sud-oest cap al nord-est i que només de refiló podrà tocar les zones més interiors de la comunitat. Les temperatures mínimes fresquetes encara en punts de l'interior, ja que tirar mà d'una miqueta de roba d'abric per la nit, amb eixos 14 graus de Vistabella, del Toro, de Ademuz, 12-13 graus hem tingut en punts com ara Villena, Villar o El Pinós, en les comarques més centrals, interiors de València i d'Alacant, temperatures de 15 graus a Utiel, a Titaguas, 10 graus a Xelva, 19 a Bunyol, 18 graus hem tingut a Jalance o Alcoi i 19 a Elda i Petrer, que van nord destacar aixòs 16 de Fredes, es 18 de Sant Mateu i Xert i es 17 de Vilafranca. I a la resta de temperatures, en punts de la costa, a les comarques del prelitoral, temperatures més altes, humitat més alta, més difícil dormir, a les capitals, 21, 22, 23 graus, i les més altes és 24 graus que hem tingut ací a la Safor o cap al sud, al Baix Vinalopó. Ací, les temperatures mínimes de la nit, les més altes, al voltant d'aixòs 24 graus de Gandia i d'Oliva, és 23 de Tavernes de Valldigna, per Reguard també són 23 graus, hi ha una errada a la gràfica, 20 graus hem tingut a Marxuquera i 18 graus a Barx. De l'horatge de les pròxims dies, es parlem d'ací a un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Estem a l'Equador del mes de juliol i cal esperar sol, calor, però també possibilitat de tronades. Esta setmana en zones de l'interior difícilment tocaran l'Asafor, però podrien algun dia acostar-se cap a la costa una miqueta més d'activitat. Podem veure la situació meteorològica marcada per les altes pressions a l'Atlàntic, però hem de fixar-se sobretot en aquest centre de baixes pressions just més o menys enfront de la costa de la Bretanya francesa, amb alguna franja de núvols, deixarà precipitacions a l'oest de França i sobretot donarà vents del sud-oest, vents del sud al nord de peninsular i farà pujar molt les temperatures i les temperatures també podien pujar a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana amb aquests vents una miqueta de sud-oest de cara a la vesprada. El mapa de 1.500 metres d'altura es dona just al centre de la península, l'isoterma de 25 graus, els colors morats, tirant a violeta, que tocaran de refiló l'interior de la Comunitat Valenciana, que serà on més notarem aquesta pujada de temperatures no tan alta com la setmana passada. Amb aquestes condicions, demà el dia ja començarà variable, insegur, al centre, al nord peninsular, amb ruixats i tronades que després viatjaran cap al nord-est, podran tocar de refiló la Comunitat Valenciana. I atenció, això és 35 graus de Bilbao, al nord dels vents del sud-oest, dels vents de mitjorn, fan pujar les temperatures, i al centre, sud-oest, sud, temperatures encara de 37-38 graus, no tan altes com la setmana passada, però encara molta calor. Així a la Comunitat Valenciana, demà comencem el dia amb temperatures sense massa canvis, alguns núvols baixos en zones de litoral, algunes boirines en les zones més fondes del centre, de l'interior. De vesprada, temperatures més altes i veure com evolucionen els núvols perquè en punts d'Albacete, de Conca, de Terol, podran formar-se alguns ruixats, algunes tronades, però difícilment tocaran la Comunitat Valenciana. Així, tindrem alguns núvols també més abundants de vesprada i sobretot temperatures un poc més altes, temperatures que de nou tocaran els 35-36 graus a les zones més centrals interiors de València i d'Alacant, temperatures acostant-se als 30 graus al nord i també entre els 29 i els 31 graus en les zones més costaneres. Amb aquestes condicions, no cal recordar que el risc d'incendis forestals demà serà alt a tota la Comunitat Valenciana i sobretot en les zones més interiors on de vesprada podria formar-se alguna tronada i podria caure algun llamp. Tronades en principi sense precipitació, tronades seques que són les més perilloses de cara als incendis forestals. I durant tota la setmana haurem de mirar de reull al cel perquè en punts de l'interior dimecres de vesprada cal esperar de nou algun ruixat, alguna tronada, sobretot a l'interior de València, intervals de núvols a Castelló i més sol cap al sud. I dijous i divendres, de nou, de vesprada i per l'interior, formació de núvols d'evolució que de forma puntual podien acostar-se més a les zones costaneres, especialment del centre i nord de la comunitat, i també divendres, ruixats i tronades de vesprada, sobretot al sistema ibèric, més sol al centre i cap al sud. Per tant, per davant, una setmana de sol, calor i inestabilitat de vesprada en punts de l'interior. Agrosafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087.
Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.